L'altra és que una cosa bàsica que s'ha de fer aquest país és derrogar l'article 135 de la Constitució, que és aquell article que el que diu és que tots els nostres drets socials estan subjectes i subordinats al pagament de la deuta als que van provocar la crisi, els grans tribunals financers. Quan un mira la Carta de Drets Humans de l'ONU, no hi ha ningú dret humà que posi que el pagament del deute és un dret humà. Per mi no